un final de festa musical, una primícia mundial, l'estrena del rap per la independència, del grup d'Arma Rap, composada per l'ocasió. El grup d'Arma Rap està composat pels rapers Mohi Lee, Alexandrus i Sandro el Crítico. Yo, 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 yo. ¿Qué pasa, familia? ¿Quién es? Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. ¿Cómo está en Barcelona? Ara sí, o sea, mejor el sonotone que me falla. La cuestión, bueno, que res, que ja hem vist tot el rotllo que ha caigut a les xarxes socials, tot el recolzament, i bueno, la veritat és que estem molt emocionats, nerviosos per fer aquest rap, per veure aquesta gran multitud, i ens sentim molt, com es diu, tio? Digue-li tu. Emocionats. Alexandrus, tio, presenta una mica, tio. És un honor estar aquí cantant, representant a la meva terra, no? Jo soc d'aquí des de ben petit i ja no és qüestió de política, de fronteres, tot això, no? Va, és un sentiment i això és el que estem demostrant aquí tots. Va. Merci. Jo he demostrat un tipus de matèria tècnic. No me diga, Anya, que comencem això. Vinga. No, això és fantàstic. Bueno, també està guai, però no és el tema, però no passa res. Independència instrumental. Eh? El temps vermell. En una carpeta que es diu Independent Rap, pues un track que es diu Instrumental Rap a la Independència. A veure si el trobes. Si no, podem explicar un acudit i tal. Fa temps hi havia un rei que es deia Felip V i tot el rotllo. Però crec que ja estava ell, no?, fent el show. I si no, fem un freestyle. Estem aquí con tota la penya. Si vols volar, tendrás que buscar la alegría. El Estado nos jode y seguimos igual. Pero da igual, esto es la merced o no, el pregón, pero es un freestyle. ¡Yao! ¡Yao! Bueno, no está mal. ¿Qué? ¿Vas a ver qué pasa o qué? Tranqui. A les proves de so ho has ficat, tio. Jo ho he provat, eh? Però bueno, no passa res, això és Espanya, això és Barcelona. Collons, tio! Collons! En general, dic Espanya perquè les coses surten malament, no? A Catalunya això no passa, però bueno... Bueno, què? Ara amb un xarreu o què, tio? Perquè ja vaig agafar el tren. Bueno, què més? Què més podem dir, tio? Que digues una cosa al Faisiqué, salvados el culo, hermano. Pues que la podríais hacer sin música. Yo os hago pum, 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 pum. No, el treball que tinc un, la música. No, sí, què collons, tio, la farem sense música. La voleu sense música o què? Ya está, el pueblo ha hablado. No. No es esa, no es esa. O bueno, fue un break. No os vayamos muy lejos, tío. Fem un break de 30 segons, un minut. A ver si ho trobem. No. Home, això no era bé, això sona, a Catalunya. ¿Qué pasa, peña? Base, ¿vale? Ahora vamos a soltar la de verdad. Ya estamos. Arroba la independencia. Independencia. Cansats d'escoltar tanta parafernàlia. La llibertat d'un poble és una qüestió democràtica. I un pas enrere, sempre hi ha esperança. La nostra lluita ve des del respecte
que volen molts diners a costa d'altres. Guerres que comencen matant i no frenen. Fons 60 anys hi havia sang al terra. Els simples fundadors van ser com els que governaven. I ara no hi ha sang, hi ha terrorisme social. Des de ben petit que jo m'estimo Catalunya. Som la seva gent, la seva terra i la cultura. Banyada de respecte i de solidaritat. La bandera està pintada per Sant Jordi Manadrats. Un país amb grans ferides al llarg de la seva vida. Conseqüència de lluita contra el govern patriarcal. Però el seu poble que la lluita dia a dia als carrers. No es duran entrega, seguirem fins al final. És un sentiment com una forma de creer. Un derecho básico, las formas de vencer. Un orgullo latente, la magia en el ambiente. De vivir en libertad y compartirlo con tu gente. Això no son esports, ni política, ni ciència. Una lluita interna que es viu amb paciència. Tradició i cultura, el vent de ponent. Revolució social i Catalunya i independent. A l'estat ens està robant i l'equitat cultural. Pintant aquest mural, Sarayra, Sarayra, Tardanas i Gregones, el burro català i muchos cabezones. Castellers fan castells, a la luna llegaréis, los del pueblo lo sabéis, es lo que queréis. Yo quiero libertad para todos los pueblos reprimidos, Palestina, el Tíbet y todos los vencidos. Dignidad, independencia, dignidad, independencia, dignidad, independencia, dignidad. Independencia, independencia, para los pueblos reprimidos. No queda más paciencia con los sueños destruidos. Ya veo vuestra falsa democracia de lejos. Manipulan por la tele en este país de viejos. Fuera los complejos, ya llegó la sangre nueva. Salgamos del Edén como hizo Adán. Construyamos un país, un estado independiente. Están politizando los sentimientos de la gente. Soy muy creyente, pero tengo fe. Fe de que algún día con mis ojos lo veré. Despierta tus sentidos, corre y sal y lucha. Por tus derechos, erguiendo aquí la mecha. Robarán cabezas al estilo la francesa. Que no sigue racista. Vivirá en un país que no sigue capitalista. Vivirá en un país que no sigue más lista. No volem més mentides ni més corrupció. Estem cansats ja de sentir que no demani ni perdó. Què dirà la gent? Catalunya independent. Una reacció directa a les farses del govern. No puedo callar el mensaje que amenaza con ser un referente para abrir todas las mentes, cuestionar la constitución y ser independientes. Yo no sé vosotros, señores, pero me siento engañado. La república nos la han robado, el franquismo y su golpe de estado. No puedo estar callado, a mí no me han manipulado. Dos para la cuestión de la libertad, la familia, la nuestra tierra. Pero no vale la pena ni la muerte ni la guerra. Con una hoja de otoño que a la rama se aferra. Lucha por tu libertad, es la misma idea. Hay que poner las cosas en su lugar. El parlamento de parásitos debemos purgar. No quiero vuestra transición, no. Tampoco vuestra represión. Libertad de expresión. Un estado sin borbón, un estado sin nación. Inda, independencia. Inda, independencia. Inda, independencia. Inda, independencia. Inda, independencia. Todos juntos. Inda, independencia. Inda, independencia. Inda, independencia. Inda, independencia. ¿Y qué pasa, Peña?